Què tal? Benvinguts una setmana més al Pica Lletres de Canal Reus. Avui tenim preparat un programa especial i us preguntareu per què. Doncs perquè avui disputem la primera de les semifinals d'enguany. I a més, ens espera un programa, m'atreviria a dir que curiós i, si més no, particular. I per què? Doncs perquè ens acompanyen Guillem, Elsa i Eloi, que venen a jugar representant el grup A del pare Manyanet de Reus. Però és que, d'altra banda, ens acompanya l'Alba, la Blanca i l'Arnau, que jugaran representant el grup B de quin centre? Doncs també del col·legi pare Manyanet de Reus. Què vol dir això? Doncs que sí o sí, el pare col·legi Manyanet de Reus enguany va a la final segur. Què tal, nois? Noies, com esteu? Ja els coneixeu, perquè hem passat per aquí, tots dos equips, enguany. Com ho sentiu, sabent que aneu a la final del Picalletres enguany, sí o sí? Això vol dir que guanyi qui guanyi, estareu contents i contentes, no? I tant. Va, veiem aquest vídeo de suport que us han fet els vostres companys de classe per animar-vos a anar amb aquesta gran final, que això sí que ja la teniu a la butxaca. Veiem-lo. Vinga, doncs, saludem també el jurat, una setmana més. Jurat, què tal? Joan, gràcies. I concursants, enhorabona per haver arribat fins aquí. I sobretot, feu fora els nervis, que ja sabem que ho feu molt bé. Que tingueu molta sort. No en tenen de nervis ja, perquè, com us deia, comencen a ser uns veterans d'aquest Picalletres i avui només venen a fer-ho millor del que ja ho van fer, perquè tots dos equips van sumar molts, molts punts quan van venir en el seu primer pas pel programa. Així que comencem amb aquesta primera, com deia, semifinal del Picalletres d'enguany. Comencem, com sempre, i ho fem amb el primer nivell. Primer nivell, ja ho sabeu, un nivell per expulsar els nervis que puguin quedar, un nivell en què sumem 10 punts per cada paraula lletrejada correctament. Comencem amb el Guillem. Guillem, per 10 punts, la teva primera paraula és diada. D-I-A-D-A. Àcid. A-C-I-D. Brisa. B-R-I-S-A. Iris. I-R-I-S. No pots rectificar. Minyó. M-I-N-Y-O, amb accent tancat. Bonic. B-O-N-I-C. Es diu C. Buda. B-U-D-A. Vinya. B-I-N-I. V baixa. Dors. D-O-R-S. Padrí. P-A-D-R, amb accent tancat. Estava del temps, Guillem. Alba, la teva primera paraula és haver. A-H-A-R. Comença per H. Barri. B-A-R-R-I. Racó. R-A-C-O, amb accent tancat. Codi. C-O-D-I. Això. A-I-X-O, amb accent obert. Llaç. L-L-A-C trencada. Viure. V-I-U-R-E. Només. N-O-M-E, amb accent tancat, S. Oceà. O-S-E-A, amb accent obert. Vam ser. Ganxo. G-A-N-X-O. Vaig al temps, passem ara al segon nivell. Segon nivell, 30 segons, 8 paraules, 20 punts per cada paraula lletrejada correctament. Elsa, la teva paraula és mitgera. M-I-T-J-E-R-A. Desafiar. D-E-S-F-I-A-R-A. Epístola. A-P-I. Vaixella. V-A-I-X-E-L-L-A. Ceràmic. C-E-R-A, amb accent, M-I-C. Galtada. G-A-L-T-D-A. Cervejalà. Cervesa. C-E-R-V-A. Hem acabat el temps. Torna ara a la Blanca. Blanca, la teva primera paraula és amnèsia. A-M-N-E-S-I-A. La E, tot accent. Endavant. E-N-D-A-V-A-N-T. Tribunal. T-R-I-B-O-N-A-L. Parmesà. P-E-R-M-A. Portada. P-O-R-T-A-D-A. Esportiu. E-S-P-O-R-T-I-U. Indefens. I-N-D-E-F-E-N-S trencada. Una S. Tampoc. T-A-M-P-O-C.
Molt bé, Blanca. Quedem així al tercer nivell i passem a la primera de les nostres proves lingüístiques, concretament l'intrus. Com ja sabeu, aquesta és una prova amb tres opcions diferents. Tenim preparada per vosaltres una prova sorpresa. Vosaltres heu de triar un representant de cadascun dels dos equips. Qui jugarà en nom del grup A del Col·legi Pare Manyanet serà el Guillem i per part del grup B serà l'Alba. Doncs vinga, la prova que us ha tocat en aquesta ocasió és la de sinònims o antònims. Guillem, per 25 punts i amb opció de rebot, digue'm quina paraula no és sinònima, no és sinònima de sanar. D'acord? Remeiar, guarir, defallir. Remeiar, guarir o defallir. Alba, vés-hi pensant per si de cas el Guillem no l'encertés. Torno a fer la pregunta per darrer cop. Quina paraula no és sinònima de sanar? Remeiar, guarir o defallir? Vinga, Guillem, som-hi. Defallir. Defallir, escoltem el jurat. Efectivament. Molt bé, Guillem, 25 punts per tu. Torna ara de l'Alba. Alba, quina paraula no és sinònima de ferida? Crosta, nafra o bé llaga? Crosta, nafra o llaga, per 25 punts. Quina d'aquestes tres paraules no és sinònima de ferida? Crosta. Crosta, jurat? Efectivament, també 25 punts que l'Alba afegeix al seu marcador. Jurat, digue'ns ara, si us plau, quin dels dos equips porta avantatge sobre l'altre? Doncs si et dic que és el Col·legi Pare Manyanet, no sabrem res, no? Que fàcil, eh? Doncs en aquests moments el grup B és qui porta avantatge. Com que sabem que en qualsevol cas el Col·legi Pare Manyanet enguany va a la final, doncs tot queda a casa, eh? Continuem, nivell 3. Nivell 3, 30 segons, 6 paraules, 30 punts per cada paraula lletrejada correctament. Eloi, la teva primera paraula és hipotenusa. Hipotenusa. H-I-P-O-T-N. Fes això la E. Disposició. D-I-S-P-O-S-I-C-I-O, amb accent tancat. Lactància. L-A-C-T-A-N-C. La A porta accent. Gasolinera. G-A-Z. Es diu S. Calculable. C-A-L-C-U-B-A. Fes això la L i la A. Arbequina. A-R-B-E-Q-U. I s'ha acabat el temps, Eloi. No hem tingut temps que entrés aquesta última paraula. Tanquem el tercer nivell amb l'Arnau. I la teva primera paraula és enginyosa. E-N-G-I-N-Y-O-S-A. Estic grega. Abundància. A-B-U-N-D-A-N-C-I-A. Pensatius. P-E-N-S-A-T-I-U-S. Empitjorar. E-M-P-I-T-J-O-R-A-R. Tumultuós. Pots repetir? Tumultuós. T-U-M-U-L-T. Ja hem acabat el temps, Arnau. Acabem també així el tercer nivell. Passem ara a l'errada oculta. L'errada oculta. Sabeu que us amaguem una errada entre les tres paraules respectives que us plantejarem. Ens l'heu de detectar i corregir. Comencem per l'equip vermell, el del Guillem, l'Elsa i l'Eloi. Qui jugarà? L'Elsa, crec. Elsa, per 25 punts. Pots girar la teva targeta. Les tres paraules que et proposem són muntatge, muntanyera, tramuntana. Quina d'aquestes tres paraules amaga una errada i com la corregiries? Muntatge. Muntatge. Canviant la O per una U. Canviant la O per una U. Jurat? Efectivament, molt bé, Elsa, molt ben trobat. Sensacional, 25 punts al teu marcador. Torn ara de la Blanca. Pots girar també la teva targeta. Molt bé. Les teves tres paraules són enviudar, rovellar, envellir. Opció de rebot, eh, Elsa? Estigues alerta. Enviudar, rovellar, envellir. On és l'errada, Blanca? Rovellar. Rovellar.
Amb B baixa. Amb B baixa, jurat. Fantàstic, Blanca també, molt bé, 25 punts, que la Blanca també suma el seu marcador. I ara sí, fem un primer recompte de punts d'aquesta primera, recordem, semifinal del Picalletres d'enguany. Jurat. En aquests moments, el Col·legi Pare Manyanet, grup A, ha aconseguit 180 punts. 180 punts, i el grup B del mateix Col·legi Pare Manyanet. I el grup B n'ha aconseguit 300. 300, 300 punts. Continuem, continuem, i ho fem amb el quart nivell. Quart nivell, 40 punts en joc per cada paraula lletrejada correctament. A partir d'ara us donaré ajuda en cadascuna de les paraules. Repetiu-me, si us plau, la paraula abans de començar a lletrejar. Guillem, comencem amb tu. La teva primera paraula és vassallatge. Relació d'intercanvi de servei i protecció pactada entre un vassall i un senyor. Vassallatge. Vassallatge. V baixa, E. Incorrecte. La primera vocal és una A, no pas una E. Alba, consagració, acció de consagrar. Me la pots repetir? Consagració. Consagració. C-O-N-S-E. Incorrecte, la segona vocal és una A, no pas una E. Elsa, demostratiu, mot que introdueix distincions basades en la proximitat o la llunyania respecte a l'espai que ocupen l'emissor i el receptor. Demostratiu. Demostratiu. D-E-M-O-S-T-R-A-T-I-U. Molt bé, Elsa. Blanca, confessable, que es pot confessar. Confessable. Confessable. C-O-N-F-E-S-S-A-B-L-E. Fantàstic, Blanca. Eloi, escapcéssim. Imperfet de subjuntiu. Nosaltres talléssim l'extrem superior. Escapcéssim. Escapcéssim. E-S-C-A-P-C. Amb accent obert. Incorrecte, és l'accent tancat. És accent tancat, i acabem el quart nivell amb l'Arnau. Esgarrifó, estat d'ànim de qui està esgarrifat. Esgarrifó. Esgarrifó. E-S-G-A-R-R-I-F-O-R. Molt bé, Arnau, fantàstic. 40 punts que afegeix l'Arnau al seu marcador. Passem a la tercera i última prova lingüística d'avui. La gran paraula. La gran paraula, ja ho sabeu, es tracta de construir la paraula més llarga possible amb 45 segons entre les 9 lletres que us proposem. 50 punts per aquell que aconsegueixi, ja dic, escriure la paraula més llarga possible. Juguen l'Eloi i l'Arnau. En 3, 2, 1, som-hi! Les lletres que us proposem són E, F, L, A, B, B baixa, A, O, R. Ja sabeu que no podeu repetir cap de les lletres que us proposem. Des de casa també podeu acompanyar-nos jugant a construir aquesta paraula el més llarga possible. Combinant, barrejant aquestes lletres que us donem, ens queden 15 segons. I Arnau, crec que ja han enquadrat, s'han decidit ja. Temps, temps, molt bé. Eloi, doni el tom a la pissarra, molt bé. I l'Eloi ens planteja blavó. Doncs, jurat, és correcte? Sí, és correcte, n'hi ha una, dues, tres, quatre, cinc, sis, si no m'equivoco, sis lletres. Sis lletres, Arnau. Lavabo, dos, quatre, sis lletres més, és correcte, jurat? També. Doncs 6 i 6, esteu empatats, 25 punts i 25 punts. Molt bé, nois, fantàstic. Jurat, jo no... també he jugat, no he anat tan lluny. A mi m'ha sortit valor. És correcte, també? Ho he fet bé o no?
Bé. Molt bé, molt ben fet, molt ben fet. Quina era la paraula més llarga? Doncs fent servir totes les lletres que us donàvem, en sortia favorable. Favorable, favorable. Fantàstic, doncs. Passem ara al cinquè i últim nivell d'avui. Cinquè nivell i últim d'avui, decisiu per en sortir, com anem dient durant tot el programa d'avui, el primer finalista del Picalletres enguany. 100 punts per cada paraula lletrejada correctament. Comencem amb el Guillem. Guillem, estàs a punt? Vinga, per 100 puntets. Impertorbable, que no es pertorba ni s'afecta per res. Impertorbable. Impertorbable. I-M-P-E-R-T-U. Incorrecte. Després de la T hi va una O, no pas una U. Llàstima, Guillem, és una O i no una U, eh? Som-hi, Alba. Sarcàsticament, és a dir, amb sarcasme, amb una gran ironia. Sarcàsticament. Sarcàsticament. S-A-R-C-A-S. Incorrecte, l'A porta accent. Hem menjat aquest accent. Elsa, magnificaríeu. Condicional. Vosaltres faríeu més gran del que és. Magnificaríeu. Magnificaríeu. M-A-G-N-I-F-I-C-A-R-I amb accent E-U. Fantàstic, Elsa. Molt bé. Continuem amb la Blanca. Fatxandejava. Fatxandejava. Imperfet indicatiu. Ella es donava importància. Presumia, eh? Fatxandejava. Fatxandejava. F-A-T-X-A. Incorrecte. Darrere de la X hi va una E, no pas una A. Una E. Eloi, som-hi? Entrecreuament. Acció de disposar dues coses formant una creu l'una amb l'altra. Entrecreuament. Entrecreuament. E-N-T-R-E-C-R-E-U-A-M-E-N-T. Impecable, Eloi. Molt bé. I acabem aquest cinquè i últim nivell amb l'Arnau, que ens lletrejarà, estic convençut, que per 100 punts més. Infraestructura, que és el conjunt d'elements, especialment els materials, fonamentals per al desenvolupament d'una activitat humana. Infraestructura. Infra. Infraestructura. Infraestructura. I-N-F-R-A-E-S-T-R-U-C-T-U-R-A. Ho heu vist? Sí, senyor Arnau, 100 punts que culmines i que afegeixes en el teu marcador. I hem acabat aquest cinquè nivell, hem acabat aquest Picalletres d'avui i hem acabat la primera de les semifinals d'enguany. Per tant, només ens queda que el jurat ens tregui de dubtes i ens digui els punts per cadascun dels dos equips que, com hem anat dient durant tot el programa, avui el guanyador, el premi, o sigui, el títol de finalista quedarà a casa, perquè ens acompanyen el grup A del Pare Manyanet i el grup B del mateix Pare Manyanet. Per tant, el Pare Manyanet va a la final. Jurat, sisplau, treu-nos de dubtes. Les puntuacions finals queden de la següent manera. El grup A del Col·legi Pare Manyanet ha aconseguit 445 punts. 445 punts. I grup B? I el grup B del Col·legi Pare Manyanet n'ha aconseguit 505. 505. Per tant, Alba, Blanca, Arnau, em sap molt de greu dir-vos que haureu de tornar. Haureu de tornar perquè sou uns dels primers finalistes d'enguany. Enhorabona, felicitats. Guillem, Elsa, Eloi, entenc que esteu contents per ells, eh? Perquè el Pare Manyanet, com diem, van a la final. Ens veiem d'aquí a 15 dies a la final del Picalletres. Gràcies per acompanyar-nos també des de casa i ens veiem la setmana entrant amb la segona de les semifinals aquí a Canal Reus. Gràcies, fins aleshores.